问。Hola, hola, bip, bip. Hola, amics. Sóc en Jaumet, el vostre ídol. Ja sóc aquí, una nit més. Hola, no narcisista. Bé, en principi. No molt narcisista. Tothom tenim alguna cosa de narcisistes. Però sí que mon pare es diu Narcís, curiosament, eh? En fi, és igual. Va, que comenci el programa amb edició nocturna. Avui un home deu in the night. Un home deu a les 10. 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 Vinga. Ui, ui, què passa aquí? Em sembla que hi ha alguna cosa que fa interferències. No sé si vosaltres les veieu. Jo sí, unes interferències tot pelletxes. No sé per quin motiu. Vale, ja està. És el monitor. Alguna cosa de la connexió. Ja està. En principi ja està. Tot ho tinc ben col·locat. Ara tinc les coses posades d'una manera una miqueta més ampla que abans. Tinc una miqueta més d'espai a la taula per poder fer coses. Fins i tot tinc espai que podria dibuixar. Bona nit a Bowman Studios, Guillem Will i ja està. Però ja prou, no ens flipem, no hi ha tanta gent. A veure. Vinga. Dibuixar. Dibuixar. Va. Tenim pendents uns dibuixos d'una hamburguesa per en Guillem, una pàgina per en Bowman del Superporc. Algú més? Que és bo el gel aquest. Va, que comenci el programa. El programa. A veure, ja en Vicky Banya no hi és, oi? Li he fet la cançó de Sepultura en castellà. És l'original Burmar Flash? Sí. Burmar Flash no patrocina aquest programa. Diu aquí, 50 anys de... De què? De 50 anys de... Necessito una lupa, no veig... Aquí tinc una lupa, un momentet, amics. Mira, en Tita Freda, bona nit. A veure, diu... 50 anys de història. Visita nuestro museo virtual. Ah, mira. Pues quadra bastant amb la meva samarreta, això de Burmar Flash. Doncs ara... Anem a fer el que seria el programa d'aquest matí en edició nocturna. La diferència, ens saltarem algunes seccions. El temps, ens la saltem. I ens saltem el Sant Oral, també. Ens saltem el Dia Internacional. Passem directament als aniversaris dels famosos o què? O voleu el Sant Oral, també, per començar el dia santificats. Va, anem al Sant Oral, va.
volem Aitana desnuda. Aitana desnuda, què vol dir? Avui m'he pres un daiquiri enllaunat. Una llauna he vist en un lloc que venien daiquiris enllaunat. No ho compreu mai, mai. No se us acudeixi. A mi se m'ha acudit i dic, vaig a provar-ho. No ho feu, és horrible, és horrible. No s'assembla en res a un daiquiri. Bé, que dius, com s'anava a semblar un daiquiri, una cosa amb una llauna, no? Però la gràcia del daiquiri és que li posen maduixes de veritat i el trituren i li posen no sé què més, ron. Però allò era un sucedani. No sé què és Aitana desnuda. Quina mania saltar el temps. Demà també sortirà el sol. Vale, doncs farem el temps. Ho voleu tot? Doncs ho farem tot. Començarem per posar la música. Ui, no saps de què va. És com es fas famós a Twitch. O això sembla per ser tendència a Twitter. Aitana és una de Twitch que s'ha despullat i s'ha fet famosa. Jo ja m'he despullat a l'anunci del MediaMarkt i no em vaig fer famós. Jo penso que funciona més amb les mosses sexis. Els mossos sexis no ens funciona, això. M'estic pensant respostes a certs tuits. T'he fet un tuit? El del Tesla? És d'un paio que ha buscat això a Google. Google. Ah, val. No entenc. No tenies Twitch, diu en Guillem Will. No tenia Twitch? Quan? Bé, comencem amb la música. No sé per què no s'obre. Ah, quan em vaig despullar no tenia Twitch, és veritat. Tenia YouTube. Tot i així no va tenir molt d'èxit. A veure, en Guillem ens passa un vídeo. Ai, en Bowman, perdó. Ens passa un enllaç que diu: el capo del Real Madrid ha encarregat una biografia a aquest youtuber d'un dels mitjans, OK Diario de Inda, financiats per la seva empresa. S'inventava que Mbappé estava fitxat i avui ha sigut enganxat buscant Aitana desnuda. Aitana qui és, per començar? Estem començant les tendències del Twitter pel final. La imatge del tio aquest és el que busca Aitana desnuda. Team, PSG will pay Kylian Mbappé part of the loyalty bonus and agreement for this departure now seems imminent. Bueno, perdonadme la pronunciación, ¿eh? Es horrible, pero ¿qué queréis que le haga? Y bueno, Aitana desnuda. Este hombre lo que hace es... Un abrazo fuerte, amigo. Abrazo, corroborar esa información, ¿vale? Así que bueno. Oye, yo no tengo la misma información, de que PSG Community, también lo quiero decir. Yo Aitana no, desnuda, buena búsqueda de Google, la verdad. La prima de fidelidad no representa un problema para el li diuen la gent. Real Madrid. Estic mirant, a veure. Amazon ha cogido una parte de mi vídeo, ¿no? Justin, PSG will pay Kylian Mbappé part of the loyalty bonus and agreement for... Ramon, saludos de Venezuela. Bueno, perdonadme la pronunciación, ¿eh? Es horrible. Pero ah, pero ya está. Yo creo que se está repetiendo el vídeo, bueno, ya, ¿no? Okay. Este hombre lo que hace es... Un abrazo fuerte, amigo. Sí, se está repetiendo. Abrazo. Se está repetiendo el vídeo, ya se está repetiendo. Son 38 segundos, yo creo que lo he visto 3 vegades. Sí, sí. Aitana desnuda, ho he llegit. Jo volia llegir, volia veure què més passava després, a veure si la gent... Què més li deia la gent? Ostres, el més interessant era seguir veient el chat després. Però justament aquí està el vídeo, vaja, quina ràbia. Aitana de OT no em sona. A veure, no tinc ni idea qui és, Aitana. De OT. Ai, pum. Heu vist la meva xuleta, el meu guió? Hombres desnudos, no? Us imagineu? No passaria res. A veure, no sé què passa, que el meu navegador no s'obre. Vaig a veure si aconsegueixo obrir-lo, el navegador que utilitzo per aquestes coses.
O això, o converteixo en navegador oficial un altre. Farem això, convertirem en navegador oficial un altre. O no, no, a veure... Sí, podem fer aquest. El navegador oficial serà el Safari. El Firefox, el Firefox. Faré el Firefox un navegador oficial. Com es fa? Firefox no és tu navegador. Ara sí. Visca! Heu vist lo de la filla de la Imma Pedemonte? Sí, sí. Jo, aquell vídeo em sembla que el vam posar aquí, una vegada, abans de que es fes viral. Perquè aquell vídeo és un trosset d'un vídeo que ja fa temps que el vam mirar. I jo vaig pensar, buf... Bueno, no sé si el vaig arribar a punxar, però jo vaig veure'l i vaig pensar... Bueno, aquí hi ha material per cancel·lació. I deia que l'Ibai menjava d'això, menjava conyos. Però clar, és una cosa... A veure, és que és la reacció... A veure, la Juliana Canet... No sóc fan, especialment. Però aquest atac que ha rebut... Jo no sóc molt fan del seu humor. Trobo que el seu humor és una miqueta... No sé, pot ser que sigui una mica classista. És una miqueta... Un humor una miqueta de pija. És un humor... Com que va de superioritat moral. Té una mica un punt de superioritat moral. No sé. Té un humor com... Però bé, és com el part del seu personatge. Jo la veig ella com... un personatge, no sé si ella realment és així de... si ella realment és així, potser arriba un moment que és insuportable i l'engegues a la merda, però si és un personatge, ella sempre està fent broma, no sé, jo ho veig com si fos un monòleg. Filla de famosa rica, sí, per això ja se sabia, no?, que era filla d'algú. Jo veig com si tu vas a un festival de monòlegs, No pots anar allà amb les espases en alt esperant a enfadar-te amb tot el que diguin, perquè segur que diran alguna cosa que et molestarà si ets un tio de pell fina. Pues el mateix amb aquesta tia. Aquesta tia sempre està dient bufallucades. Vull dir, és el personatge. És ella o és el personatge? No ho sé, però és part de la gràcia que té és precisament veure-la perquè digui aquestes borrades. Per això té èxit, perquè sempre deia aquestes borrades. Ara, perquè ha dit una borrada, en concret de l'Ibai, i aquest l'has posat a un públic molt més enorme, s'ha trobat amb que ja no tothom li riu les gràcies. Que ja no és el petit cercle de fans que li reien les gràcies. Ara hi ha un gran cercle de gent que la jutja el seu humor, no? I no tothom el troba tan inspirat. Bueno, és un risc que tenim els que ens dediquem a dir... xorrades per internet, no? Algun dia em pot passar a mi també, jo potser dic alguna borrada al dia i un dia ho magnifica algú, doncs no sé, mira, no m'aniria malament per pujar de visites. Bé, en fi, és igual, de tota manera jo suposo, no acostumo a dir coses com aquesta que deia, aquestes maldats que deia la Juliana, no? Però bé, que tampoc penso que se l'hagi de matxacar tant per això, que fa gràcia, que a mi em fa gràcia. Bueno, no em fa gràcia el que va dir, em fa gràcia el que ha passat. Té un punt raro, Sanina. Ella té un punt... Sí, té un punt que... Sí, té un punt raro, però és guapa. Jo l'he vista en persona, així de com a un metre, amb una trobada de twitcheros que anava de superestrella i altres que també anaven de superestrelles, com mirant els altres per sobre de l'espatlla una mica. Una miqueta sí, era una miqueta com en plan... En Guillem, allà, en Bowman, hi va anar, però només va aguantar 10 segons. Se'n va anar ràpidament d'aquella trobada, però jo em vaig quedar a aguantar els debats i... Bé, sí que tenien aquest punt de creure's com millors o alguna cosa. Tu vas arribar a l'hora d'obertura i no vas veure el debat. Que... Va ser-hi més de mitja hora. Ah. En Guillem també és guapo. Home, sí, i tant. Se sembla en Dominic Pinon. La primera xerrada. Surto a fotos. Què ha sigut això? Un momentet, que m'he sentit un soroll. Hombre.
Res, coses, una notificació. Va, doncs ara... Després del panorama vaig fugir. Home, la veritat que era un munt de gent dient, prometent coses que no compliran i flipant-se molt, molt fort. Bona nit, món imaginari. Oh, sense raid de la bugada. Què és la bugada? Bé, ja he arreglat el tema del... que de lo que no funcionava. Per fi en directe, diu Món Imaginari. Sí, avui farem programa doble perquè a part de l'Home 10 farem el cinejau que tenim pendent. O sigui que podem estar aquí 11:30, 12:30, 9:30, fins a les 2 mínim. Hi ha programa llarguet. Quina música posem avui? Voleu la bossa nova? Necessiteu la bossa nova nocturna que us poso? Vinga, doncs. Aquí va. Aquesta melodia ja forma part de la banda sonora dels nostres cors. Està bé de volum? Amb aquestes calors i sense programes. Jo és que aquest matí m'he aixecat a l'hora de sempre, de fer el programa. M'he aixecat a 8:45. I he pensat... En fi... Tenia coses a fer, tenia coses a preparar i dic, si faig el programa me n'hauré d'anar a fer aquestes coses sense dutxar, sense perfumar, sense esmorzar, i dic, vaig a deixar el programa per la nit i al matí em dedicaré a arreglar una miqueta, a preparar-me per fer aquestes coses, no? De tota manera, la veritat, no m'agrada l'horari a les 9, no m'agrada. M'agrada més a les 10, com abans. Però tampoc... El problema és que tampoc m'agrada molt a la tarda, a les 4, perquè estic cansat després de treballar, de fer coses per aconseguir pagar el lloguer. Treballar no se li pot dir, el que sigui. Després, diguem que després dels tripijocs del dia per aconseguir pagar el lloguer... em queda poca energia per posar-me de seguida a les 4 a fer el programa. Aleshores, a la nit tampoc em ve de gust últimament. A l'estiu no em ve de gust a la nit, perquè a la nit, com ho diria jo? Avui mateix em venia més de gust. Home, ara em fa il·lusió perquè esteu aquí uns quants amics, però normal. Avui el que tenia ganes és de tirar-me al llit i mirar una sèrie amb el ventilador a tope. Ja heu rajat de la Canet? Bueno, jo l'he defensada. Una mica, a la meva manera, però l'he defensada. Que no n'hi ha per tant, que a veure. Que només fa... Ella sempre diu xorrades, que si t'has de prendre en sèrio tot el que diu, vull dir, t'hauràs d'anar... Vull dir, més val que et prenguis un calmant, perquè no pots anar així per la vida. No pots anar per la vida ofenent-te amb tot el que diu qualsevol bufalloques. Vull dir, no fa falta exagerar-ho tot. Vull dir, no fa falta ofendre's per tot. No cal ofendre's per tot el que diu qualsevol. És que no sé, és que quina mena d'armadura teniu per la vida? Quan us vingui una desgràcia de veritat, us morireu directament, no? Us enfonsareu totalment, perquè no podreu resistir-ho. Si la Juliana Canet fa trontollar Twitter, hombre. Posa la sèrie i la comentes. Quina sèrie? Quina sèrie? És una sèrie, això que fa la Juliana aquesta? No sabia que fos una sèrie. Pensava que era una xorrada de monòlegs sense pensar... de celebrats. Bowman diu no. No? No què? Ah, que posi la sèrie que anava a veure. La sèrie és aquesta que estic veient d'en Harrison Ford, 1923. Un peliculón, un serión. El que jo no sabia és que venia d'una altra sèrie, que és la del Kevin Costner,
i que això és el passat, i que encara han fet una altra sèrie de més enrere, en el passat, 1883 o alguna cosa així, i dic, joder, però per què tantes sèries? Per què tantes sèries d'aquesta família? Però ara estic veient la part del mig. Es veu que hi ha una saga familiar anterior, anys enrere, i hi ha una saga familiar futura. I jo no tenia ni idea. I he començat per la del mig, amb Harrison Ford. Però hi ha una, l'anterior, la del temps passat, és amb en Sam Elliott. I algú altre, crec. La dels anys 20 és amb en Harrison Ford, Helen Mirren i altres. I en el temps present, que segueixen tenint problemes en el ranxo, aquesta gent, és amb en Kevin Conner. Kevin Conner! Perdó, m'he exaltat. Kevin Conner! Sube a por el bocadillo! Kevin Conner! Bueno, ja està. Ara, sempre que dic Kevin Conner, tinc que fer aquesta broma del bocadillo, no sé per què. En fi, ho sento, eh? Va, el Santoral. Avui el Santoral ens diu... Avui ens diu que és dia 10, un home 10 el dia 10, no podia faltar, dia 10 de juliol, i és Sant Cristòfor o Cristòfol, màrtir, patró dels automobilistes, que raro, no? Santa Verònica, Giulean i Verge, Caputxina, Santa Amèlia, viuda, Sant Ascani, màrtir, i també es commemora avui els beats Carmel Voltà, Prevere i Francesc Pinazo, franciscans i màrtirs a Damasc. Déu-n'hi-do, com pateixen aquesta gent. Avui el refranyer popular ens diu, atenció, Sant Cristòfor gloriós, guardeu-me de tota pena i de tots dolors. Molt bé. Guillem Will ens diu, nosaltres també ho hem sentit, Kevin Costner. I la Món Imaginari ratifica que sí, que és el patró dels automòbils, aquest bon home, en Sant Cristòfor. No ho sabia, jo, no ho sabia. I si ho sabia, me n'he oblidat. Estem en directe, amics, si esteu veient això avui, dia 10 de juliol del 2023. I si no és així, deixeu-me en els comentaris quin dia esteu contemplant aquest fantàstic programa, quin dia esteu veient-me. Deixeu-m'ho aquí escrit i deixeu-me un bon like i ja sabeu, subscriviu-vos al canal si esteu veient-me a YouTube, òbviament, i doneu-li a la campaneta per estar sempre informats de qualsevol xorrada que pugi. Parlant de xorrades, heu vist el meu vídeo de presentació? El vídeo que he fet de presentació que l'he penjat a YouTube. És un vídeo que vaig fer recentment per un càsting que em van demanar que participés. Un càsting de... Ara us ho ensenyo, amics. Un càsting d'un programa de... No sé si ho vaig dir, ho vaig comentar. Em van escriure per Instagram uns paios de TV3 que anaven a fer un programa, un reality show de com d'agafar gent de ciutat i portar-se'ls al camp, com de pagesos, a fer de pagesos, no? Gent de ciutat, portar-los a fer de pagesos, no? En plan, granjero busca esposa, però sense esposes. És en plan, humiliar una miqueta la gent de ciutat i portar-los al camp, no? Una miqueta, devia ser això la idea. I bueno, em van escriure per si volia participar, em van convidar a participar en el càsting. I jo vaig enviar aquest vídeo, però una versió de 7 minuts. Aquesta dura la meitat, 3 minuts i mig. 3 minuts i 20. La veritat que la versió que vaig fer pel programa, la vaig mirar ara fa poc i vaig dir, ostres, té alguna cosa que té gràcia, però ja li falta ritme, perquè m'enrotllo a xerrar dels personatges de Star Wars i de coses que es fa passat al vídeo. Però després de l'edició que li vaig fer va quedar divertit. I aquí està el resultat. Us presento a mi mateix. Ei, com estem, amics? Em dic Jaume Fible, tot i que m'agrada més que em diguin Jau, eh? Jau, exacte.
Espera, que està en baixa resolució. No tinc el meu nom posat aquí perquè tingui problemes de memòria i no pugui recordar-ho. Tampoc és que sigui exactament un tio preocupantment narcisista, no? Encara que sí que sóc una mica artista, per dir-ho d'alguna manera, artista de passo que t'emboli, tampoc no em vull elevar tio modest, un tio modest. A la categoria d'artista mateixa que està en Miquel Àngel, Leonardo i l'altre Tortuga Ninja, no? Si és que se li pot dir artístic, fer directes, streams a Twitch, sí. Programes d'entreteniment, programes de tipus... un programa de tarda, com el que faria la Maripau Huguet, però no tan bé, evidentment, però... No tant, no tant. Diguem que és el mirall en el que intento mirar-me. I també faig un show que es diu Toca-me-la en català, aquí veieu. Agafo cançons internacionals de qualsevol lloc del món i les adapto al català, a vegades per fer una paròdia i a vegades simplement em limito a ser molt fidel amb la lletra. A vegades és com una fidelitat molt obsessiva amb la lletra i altres vegades dic, és igual, mira, aquí li fotrem una catalanada ben divertida, coses bona que trenquen una miqueta i fan gràcia. No? A part d'això també soc dibuixant de còmics, com veieu aquí. Espera, si puc ensenyar-vos. Aquí estem. Això és un... el meu còmic Superporc, aquí veieu com els meus còmics que dibuixo. Això és el còmic del Superporc que em van publicar l'editorial Underbrain Books, una editorial de fanzines underground. Em van fer una edició amb tapa dura, que flipes, en català i en castellà també. Soc molt fan d'Indiana Jones, per això porto ara el barret d'Indiana Jones. També és veritat que aquest barret és, de fet, l'única herència que em va deixar el meu pare biològic. Aquí tinc un unicorni que sembla molt mono, però de cop i volta... Una màscara d'alien, mai se sap quan et pot ser necessària. M'encanta el cinema, sóc super, super mega cinèfil, com veieu per aquí, algunes de les meves pel·lis preferides, els Joves Ocults, de vampirs, el Freddy Krueger, el Malsona Elm Street, sóc super fan d'en Jim Henson, el creador dels Muppets, jo que sé, m'agrada tot lo de Marvel i tot això, ja sé que ara avui dia això no té bona premsa, comença a estar una mica cremat tot lo de Marvel, ja la gent diu que s'ha acabat, que s'està acabant l'època dels superherois, no ho sé, ja ho veurem. M'agraden les comèdies, els drames una mica menys, sobretot a la vida, en el cinema sí que m'agrada, però tampoc no és que gaudeixi molt els drames. Sí, soc més de comèdies, cinema fantàstic, cine de terror, en realitat m'agrada tota mena de cinema, mentre la pel·li sigui bona, no? Aquí tenim el Superporc una altra vegada. The Chuscos és un grup musical que tinc amb el meu germà, un duet musical que tenim junts. Aquí tenim alguns cascs de pel·lícula, com veieu, de la Guerra de Galàxies, de Rocket League, aquí un cartell de que es busca en Harry Potter. Ui, mira, és màgic, es mou. Si voleu que digui els meus hobbits preferits, crec que en Frodo i en Pippin, una mica. Pippin, encara que té un nom que dius on va. És Lina Morgan, el Pippin. Ja està, ja callo. Gràcies, amics. Ciao. Fins ara. Adeu, Jaume. Adeu. M'acomiado de mi mateix i seguim. Què us ha semblat? Un gran vídeo, eh? Simpàtic, no? És una miqueta com una entrevista, com si fos una entrevista de la tele que me l'he fet a jo mateix. Però bé, que continuï la música. És que, de fet, és una entrevista de la tele, perquè tots els punts dels que parlo els demanaven en el càsting. Aleshores, per això sembla una miqueta... Per això té un cert aroma com d'entrevista de la tele. Sí. Perquè són preguntes que em van fer que demanaven els de la tele. No, no són preguntes que una persona racional faria. Va. Ai, que és fresca l'aigua. Bé, de fet no, li falta una mica de frescor, però està bé, està bé. Va, següent secció. Anem a veure avui el temps, va, ja que voleu saber el temps. Molta calor avui, molta calor. Les temperatures, se suposa que a Barcelona han estat avui mínimes de 23 i màximes de 28. Però jo, francament, he sentit que estàvem a 38. Dime la humedad. A veure... La humedad actual és del 83%. Clar, és per això, amics. 83% d'humitat a Barcelona. Això és el que fa que estiguem suant com uns cerdos. ¿Puedes repetir? A ver, la humedad actual es del 83%. A ver. Molt bé.
Heu sentit a la Siri? En fi, ai, ara no tinc l'Alexa instal·lada. La vaig desinstal·lar, l'Alexa, l'he de tornar a instal·lar. Per cert, en QWERTY 16 crec que és la primera vegada que entrava, eh? Gràcies per entrar, QWERTY 16. No sé, en honor teu deixarem el teu missatge de bona nit penjat a dalt una estona, ok? Durant 20 minuts. Bona nit a tothom. Aquesta és la paraula que queda aquí penjada en el chat de Twitch. Això no ho veieu els que esteu en el YouTube, però en el chat de Twitch queda penjat allà dalt el bona nit a tothom d'aquest xicot tan trempat. Ja té una edat. Quan es jubilarà? Qui, jo? Ja? Jo? Qui? Jo? Com? Qui? Bé, doncs, a la província de Tarragona, mínimes de 23 i màximes de 33. Allà potser no tenen aquesta humitat que tenim aquí, oi? A Lleida, mínimes de 23 i màximes de 39. Ah, la Siri, que quan es jubilarà, és veritat, no sé. No té tants anys, tindrà 10... Que tindrà 15 o 20, 15 anys, no? Com a molt, l'iPhone. No, i l'existència de la Siri no tindrà ni 10 anys. Lleida, mínimes de 23, màximes de 39. Girona, mínimes de 21, màximes de 34. I ja està. He dit totes les províncies ja, oi? Assolirem una calor mai registrada a Catalunya? Es pregunten a TV3. Som davant de la primera onada de calor de l'estiu? Doncs es veu que potser sí. Dimarts arriba el pic de calor, que fulminarà rècords i tempestes seques amb grans ventades. Hòstia, quin horror. Els dies 3, 4, 5 i 6 de juliol han estat els més càlids mai registrats al planeta. Siri va sortir el 2011. Doncs 2011 més 11, 22... té 11 anys. La Siri té 11 anys. 2011, no, 12 anys, no? 12? 11 o 12? Ai, Déu meu, les meves matemàtiques. 12, sí. Quin temps fa ara, us preguntareu? Doncs aquí tinc un mapa que ens ho indica. Aquí, amb totes les temperatures de tot arreu. Fixeu-vos que aquí fot 34,1 graus. Què és el desert, això? Què és això, els Monegros? Com fot 34 graus? 34 graus a aquestes hores de la nit? Què és això? On viuen aquesta gent? No diu el nom. El Gallón. El Gallón és una població més propera. Tamarite de Litera, també. Queda a prop. Però si et fot 34 graus de nit, vull dir... Deus tenir els ous ben fregits allà, si vius. 34,1 graus. 34,2 graus aquí. Tamarit de Litera, que és a la franja, això. Ah, vaja. Doncs estava en castellà en el mapa. Un lloc que es diu Vallobar. Vallobar, que no Vallover. 34,2 graus de temperatura. Ens estem així xerrant, sí. Vallobar. A Vallobar, 34,2 graus. Déu-neu, Déu-n'hi-do. A veure... Hi ha temperatures més altes? No, només surten les de Catalunya. I on estan més fresquets és per aquí dalt al Pirineu, 17,1 graus. Fa una mica de fresca i tot. 17,8. Bueno, això no sé si és el Pirineu. Això què és? Això és... Certescan, un lloc que es diu Certescan al Pallars Sobirà. Certescan. Conec un amic de Vallobar. Ah? Tita Freda, home, evidentment que és el Pirineu. Sí, però volia veure que si vosaltres ho sabíeu, amics. Us poso a prova cada dia, a cada programa. Ai, com piqueu. En fi, va, continuem. Següent. El mes de juny més càlid de la història vam tenir i ara sembla que anem de camí a tenir el mes de juliol més càlid de la història. Anem fent rècords cada setmana.
Uf, quina calor. Només de llegir-ho. Jo em volia dutxar abans de començar el programa i no ho he fet, però em dutxaré després. Em dutxaré després, perquè si no, no aguantaré. No m'aguantaré a mi mateix. L'olor suat. No, de fet, faig olor d'Axe. D'Axe de Petúnia. En fi. És curiós. Següent secció, el Dia Internacional. Bé, si voleu mirem el temps com estan. Anem a mirar la Sagrada Família, per exemple, però veurem que és de nit. Jo crec que és de nit. Sí, la Sagrada Família de nit doncs perd molt perquè es veu en blanc i negre la càmera. Sembla que sigui blanc i negre. Aquesta càmera no, de nit no mola i veus molts bitxos volant. Molts ovnis, per dir-ho d'alguna manera, perquè com que no sabem què són, són ovnis. Encara que siguin bitxos, però no, com que no podem identificar quin bitxo és cada bitxo que passa, oficialment són ovnis. Objecte volador no identificat, o bitxo volador no identificat. Així sembla més futurista. Sí, sembla Metrópolis. Què és aquesta cosa que li han posat aquí? Sí que sembla futurista, sí. Una nau a punt de sortir volant. Sí, sí, com de Star Wars. És veritat, sí que sembla una nau de Star Wars posada així de com, és com una mena de... Sí, sí, com una mena de nau, però posada així de cantó. No així, no, sinó com si la nau l'haguessin agafat i fet... Així és la nau normal, i la nau aquesta està així. Git! Git! A punt de sortir a disparar. Bé, Sagrada Família. No heu pensat mai que Sagrada Família en castellà es traduiria Segusta Família? Sagrada, no? Sagrada, Segusta. Segusta Família, Sagrada Família. Jo m'agrado família. Jo a vegades ho penso quan passo pel metro per aquella parada. Sagrada, Sagrada Família. A mi em fa gràcia, jo què sé. En fi, va. I a Port de Sóller també la vida és en blanc i negre de nit? No ho sé. No, mira, a Port de Sóller la càmera que tenen és més bona. Té més qualitat i pots apreciar els colors de la nit. Que la nit no és en blanc i negre, com a la Sagrada Família. Fixeu-vos quins tons de la nit. Es veu maco, Port de Sóller. Fins i tot de nit donen ganes d'anar-hi, d'estar-hi allà i banyar-s'hi. En aquest, bé, que igual l'aigua del port està bruta, no ho sé. Se pot banyar un aquí a davant de s'esport? S'esport no es diu, esport. A davant d'esport et pots banyar? O potser no és zona de bany aquí, perquè igual Alberi Barcus i igual no està net, no ho sé. Gràcies, Bowman, per aquest enllaç que em passes, que segur que serà algo molt interessant. Ai, no. Le damos un aplauso y le dejamos que se vaya. Pues no, no era interessant, era un àudio. Va, continuem. Anem a mirar com estan els de Tòquio, els de Japó, aquell semàfor. Oh! No funciona, han censurat la càmera, l'han feta privada. Ens quedem sense saber les aventures d'aquesta gent, d'aquesta gent que creu el semàfor cada dia. Quina pena, oi? Hòstia, cada dia hi ha més tontos a internet, eh? Ai, amics. Avui he fotut una bronca als pesats que estan atacant la pel·li d'Indiana Jones amb lo de que és una pel·lícula woke, que és un woke, i m'he dit, mira, aneu a menjar woke fins que us surti pels ulls. A menjar woke fins que us surti pels ulls, ja, pesats, que estan tota l'estona plorant perquè hi ha un personatge femení que no és feminista, aquella tia de la pel·lícula. És simplement un personatge femení que té caràcter. Igual que en cada pel·lícula d'Indiana Jones hi ha hagut un personatge femení amb caràcter. Estan tontos, aquesta gent? No sé. Hi ha una gent... Què és woke? Woke, en anglès, significa com...
com despertat, despert, no? I els fatxes fan servir aquesta paraula woke per riure's o per qualificar o per riure's, una barreja de... És com una burla als de, a qualsevol que sigui feminista o defensi... Bàsicament, els que siguin una mica feministes, què més? Si hi han coses de gent d'altres races, si hi poses inclusió, que per ells és forçada, però per mi la inclusió mai pot ser forçada, i els... I, bueno, en fi, en general tot el que els soni a progre o això. Però igual que ells diuen progres en els que tenen una visió, diguem, més tolerant o més progressista o més oberta amb certes actituds o certs temes, també els hi podem dir nosaltres amb ells regres, no? Ells són regressius, regressistes, voldrien estar sempre immobilitzats amb un tema... No només és inclusió forçada, eh? És un tema de contra el masclisme, també. Ai, vull dir, contra el feminisme, perdó. Contra el feminisme. Contra que hi hagin dones, bàsicament. És que al final acaba un punt que s'acaba diluint. Perquè si en algun moment han arribat a tenir una gota de raó en el que diuen, aquesta gota s'ha diluït en un oceà d'estupidesa perquè l'han perduda totalment, convertint-se en una mena de secta, una mena de pensament unilateral, de que ni tan sols raonen les coses, que els hi diuen que una pel·lícula és woke i ja ni es molesten en mirar-la o en jutjar per ells mateixos. És com una opinió descerebrada que creix cada dia més. És gent que no tenen opinió pròpia, que es deixen... els agrada opinar en ramat. És a dir, és com una mena de borreguisme màxim al qual estem arribant, que també es dona per part de l'esquerra, en algun sentit, es dona també per part de gent de Podemos o coses així, de gent d'aquests partits així com el de la Colau o jo que sé, no fa falta que sigui la Colau, eh? També passa a gent perfectament que podria, jo que sé, amics nostres, a tots ens passa una miqueta, que podem deixar-nos portar una miqueta per aquesta onada de lo que se suposa que hem d'opinar. Però em fot dels nervis, jo la veritat és que acabo barallat amb els dos bandos a vegades. Però els de la dreta realment sempre aconsegueixen perfeccionar-ho tot, és a dir, ser encara més bufalloques. Vull dir, si al principi hi havia una certa raó lícita, una certa legitimitat en criticar segons quines opinions estúpides de l'esquerra, és a dir, si hi havia algun moment en què era correcte criticar lo políticament correcte, i jo ho veia bé, aquest moment ja s'ha convertit en una cosa rara, perquè ara... No sé com dir-ho, amics, perdoneu, eh? Però ja arriba un punt que els que... El que ells intentaven denunciar de lo políticament correcte acaba donant la volta i acaben tornant-se ells lo mateix. És que al final no se n'adonen i són igual d'intolerants que els que estan pretenent dir que són intolerants, que no ho són, perquè normalment els que ataquen són gent que defensa, com a mínim la idea és defensar col·lectius minoritaris o col·lectius amb problemes. Doncs els de la dreta aquests, a base de criticar a vegades que es passen amb certa correcció política o amb certa defensa d'algunes coses, a vegades pot ser que es passin algunes ratlles que igual no faria falta, però quan ho critiquen ho fan amb un odi tan gran, amb una visceralitat tan enorme, amb una actitud tan de bullies, de tots contra un, de fer una mena de... És que no sé com dir-ho, és com... S'uneixen en bandades a criticar. Són... Fan aquestes cancel·lacions, com aquesta de la Juliana Canet, que per mi també... La Juliana Canet pot ser que sigui una gilipolles, ho podem dir-ho amb totes les paraules, amb totes les lletres. Pot ser que ho sigui, però és part de la gràcia d'ella, és la gràcia que té ella, és així, fa el gilipolles a internet. Però molta gent d'aquests que s'erigeixen en jutges
en senyalar-te, en dir-te que ets millor, que ells són millors que tu, pues acaben amb una certa bona intenció de criticar una actitud que potser és dolenta per part de la Juliana Canet, però s'acaben tornant ells també pitjor quasi que el que estan intentant denunciar de la Juliana, per mi. I es diuen unes barbaritats contra ella. Per exemple, vaig estar llegint un fil d'uns paio, un paio que deia que era company seu d'escola, que ella a l'escola era mesquina, que era una bully, que no sé què. Però un fàstic, perquè dius, és que és igual si és veritat o no, però el que estàs fent no és de bona persona, és ser una rata, és ser una rata que estàs intentant aprofitar que una persona l'estan atacant per sentir-te important, per tenir visites cap a tu, no? Per xafar una miqueta més a la persona, sentint-te tu content. No sé, no ho veig una cosa... No ho veig net, tot plegat. I ja està. Que per on anàvem? Anem a veure el Dia Internacional d'avui, ja deixem el tema. Que m'enervo. Avui, 11 de juliol, se celebra... Mira, l'altre dia em vaig barallar amb un bufalloques, un d'aquests psicòpates que... un psicòpata d'internet, un psicòpata del Twitter, un paio que no sé ni el nom, ni me'n recordo. Era un fan de Zack Snyder, que jo també sóc fan de Zack Snyder, però també sóc fan del James Gunn. Però aquesta gent no entenen, no concebeixen que tu puguis ser fan de Zack Snyder i també t'agradi les pel·lícules del James Gunn, perquè per ells és o amb mi o contra mi. O t'agrada Zack Snyder o t'agrada James Gunn, però no et pot agradar tot. I si t'agrada tot és que ets un idiota, un venut, un no sé què, un... Em va dir hasta que simpatitzava amb els pedòfils, perquè el James Gunn va fer uns tuits fa mil anys que feia unes bromes que tenien alguna cosa a veure amb el tema. I... que ja va demanar perdó i va perdre la feina a Disney, la va recuperar després, i moltes coses. Pues, aquest engendre, que és un, no sé, he vist que és col·lega dels de la Batcova i tal, pues aquest engendre em va començar a atacar, perquè jo vaig dir algo de defensant en James Gunn, em va començar a atacar, em va amenaçar, bàsicament, em va amenaçar, i bueno, al final li vaig dir, pues mira, vés a cagar, maco, i el vaig deixar de seguir. No el vaig ni blocar ni res, simplement el vaig deixar de seguir, i sí que el vaig silenciar, perquè dic, així no me'l trobo, no m'apareix. Però vull dir, cada vegada hi ha més bufalloques radicalitzats amb del rotllo amb mi o contra mi, i és una merda, la veritat. Bona nit, irreverenfòria. Ja saben aquests que Zack Snyder va començar amb una pel·li amb guió de James Gunn, Dawn of the Dead. És veritat. Moltes vegades, a vegades els hi he dit. Però en aquest cas no me'n vaig en recordar. I és la millor pel·lícula de Zack Snyder, perquè què és el que li falla moltes vegades a Zack Snyder? Primera, els guions, i segona, el seu ego desmesurat, que se li va a vegades. Però Zack Snyder és un tio... Primera, com a persona sembla bon tio, agradable, simpàtic. Com a director és l'hòstia, moltes vegades ha fet pel·lícules que flipes, però li fallen els guions, i li fallen els guions perquè moltes vegades els vol fer ell i no té traça. Potser algun dia la tindrà, eh? Potser algun dia farà un guió que direm, hòsties, Zack Snyder, molt bé, eh? La de Romero, molt més interessant. Sí, home, és que la de Romero va ser la primera, va ser l'original, però déu-n'hi-do, la que va fer de L'Amanecer de los Muertos, el remake, és una pel·li molt potent, és una bona pel·lícula. Però sí, clar, l'original sempre millor per mi. Quasi sempre. Sempre o quasi sempre, sí. Avui és el Dia Mundial de la Població Mundial. Doncs, efectivament, Dia Mundial de la Població Mundial. El Dia Mundial de la Població Mundial se celebra el dia 11 de juliol de cada any per iniciativa del Consell d'Administració del Programa de les Nacions Unides pel Desenvolupament, que es diu PNUD. PNUD. Diu en Bowman que Rebel Moon serà direcció i guió. Ja veurem, doncs. 11 de juliol? Però això és demà. Ara ja és 11 de juliol. Ja són les 12, ja és 11 de juliol. Què deies de 11 de juliol? Per què deies allò de l'11 de juliol? Avui no seria 10 al programa.
Sí, era 10 fins que ara s'han fet 11. Has dit el Dia Internacional del 11. Ah, perdó, m'he equivocat. Vale. Doncs demà és el dia de la... Vale, doncs, un momentet. Perdó. Ara ho canvio. El del dia 10, el Dia Internacional del dia 10, no és aquest de la població mundial. És demà, això. Doncs avui és el Dia Internacional... Un momentet, perquè aquí diu Dia Internacional dels Beatles, i això va ser... Això va ser ahir, no? Torna a ser el dia dels Beatles? Ja va ser el dia dels Beatles, una altra vegada, el dia dels Beatles? Doncs ja en dos dies dels Beatles, perquè avui torna a ser dia dels Beatles, ho diu aquí. Fa poc va ser el dia dels Beatles, una altra vegada? Que raro. I el Dia Mundial del Glut 1. Què és el Glut 1? I el santoral del dia 10 diu que era Santa Amèlia i a Santa Amàlia, Santa Amelberga i Santa Atocha, però això em sona com si fos de fa dies. Amelberga, me'n recordo de la Santa Amelberga, que vaig fer unes bromes amb la Amelberga. Bueno, la veritat és que no ho entenc, però sembla que el dia 10 de juliol tornava a ser el dia dels Beatles, però no pot ser. No pot ser, ja vam fer el dia dels Beatles. Avui quin dia estem? El 16 de gener és el Dia Internacional de The Beatles, per als fans que consideren que el dia de la inauguració del Cavern Club. Ah. Pues així què? Aquest dia què collons és? Sí, totes aquestes anècdotes les vaig explicar ja. Ja vaig fer el dia dels Beatles l'altre dia. Bueno, doncs avui no hi ha Dia Internacional, ens ho saltem. I si de cas aquest dia de la població el parlarem demà al matí. Si és que m'aixeco amb forces. Ai, Déu meu. El dia de The Beatles celebra el seu retorn a la gira estadounidense a Liverpool. El 10 de juliol del 64, a temps per la premiere de la pel·lícula Hard Day's Night. Ah, pues així... ja no entenc res, és igual, deixem-ho estar. Per on anàvem, estimats? Per on anàvem? Ja no me'n recordo. Quina calor dona aquest barret. Us agrada el meu cap? Sense res? Pues esteu preparats per aguantar el meu cap sense res, que fa molta calor. M'ha quedat la marca del barret. El meu germà, quan em vaig afaitar, em va dir que semblava que m'havia reduït el cap el bruixot de Beetlejuice, un bruixot que redueix caps. I ara els aniversaris dels famosos. És veritat. Jo aviat agafo llit, ho sento. Vaja, home. Doncs avui és l'aniversari de... Sabeu qui és? Sofia Vergara. Us sona? Sofia Vergara. De la sèrie de la família. És famosa, oi? Aquí la tenim, Sofia Vergara. 51 anys fa avui. Va néixer el 10 de juliol de l'any 72. Déu-n'hi-do. Aquesta actriu colombiana de la sèrie de la família Modern Family. La llatina més rica, potser. És molt rica. És de les Kardashians? No era de les Kardashians les més riques? Ai, no ho sé. Molt simpàtica. Sí, és simpàtica en aquesta imatge. I les de Colòmbia, moltes vegades... Jo penso que les colombianes es conserven... O potser sigui un tema... Potser no, però em sembla com que es conserven més joves, amb més edat. No ho sé, potser estic dient una cosa que és políticament incorrecta. És la que més cobrava en el Modern Family. L'any passat el titular deia Sofia Vergara, l'actriz mejor pagada del mundo. Hòstia, doncs no ha fet grans pel·lícules, que diguem,
ni grans, tampoc grans sèries. Modern Family realment és bona, no sé, eh? No l'he vista, no l'he vista, em callo perquè no l'he vista, em callo, malallo. Anem a veure quines coses ha fet realment. Hi ha moltes clíniques estètiques allà. No és veritat, perquè hi ha gent que és natural, la seva bellesa natural. És també actriu i productora, també. Actriu i productora. Ha produït la pel·lícula Maradona, Sueño Bendito. La primera pel·lícula que va començar ella a fer com a actriu és El Gran Lío. El Gran Lío, de Barry Sonnenfeld, amb en Tim Allen. Després va fer la pel·lícula, això va ser l'any 2001, la seva primera pel·lícula. Després va fer Chasing Papi, Soul Plane. El 2004, Atracción Fatal. Atracción Fatal? Bueno, es deia així, però no era la pel·lícula aquella de famosa d'Atracción Fatal. Era un thriller de pa sucat amb oli. Va fer la pel·li Quatre Hermanos, la Betty la Fea, la sèrie versió americana, Ugly Betty, Ugly Betty, Grillados, una pel·lícula, Men in Trees, una sèrie que va sortir un parell de capítols, El Séquito, una altra sèrie, va sortir un capítol, Dirty Sexy Money, va sortir uns capítols, Modern Family, va fer pues, unes quantes temporades, va fer varis anys, com 11 temporades, de fet, fins al 2019 va estar fent aquesta sèrie, déu-n'hi-do. I va fer la pel·lícula Noche de fin de año, la pel·lícula dels barrufets, Happy Feet 2, va ficar-hi una veu, la pel·lícula de Los Tres Chiflados, gran pel·lícula, dels germans Farrelly. No estava malament aquesta pel·lícula, a mi m'agrada. Va fer Machete Kills, Escape from Planet Earth, Aprendiz de Gigolo, la pel·lícula Chef, que està molt xula, Pisándonos los tacones, Jugada salvaje, The Female Brain, Emoji, la pel·lícula, també va ficar veu, Un robo inesperado, Bent i Vida perra. Veus? He canviat d'opinió. Ara penso que la Sofia Vergara sí que ha fet algunes pel·lícules interessants. Chef, de Jon Favreau, està molt bé, per exemple. És una pel·lícula molt agradable, molt simpàtica, molt bona pel·lícula, vaja. En Bowman ens diu que està molt cansat després de no haver dormit massa ahir i tot el dia d'un lloc a l'altre, que ja tenim una edat. Jo avui no he parat tampoc, tota la tarda he estat fent... És que no he pogut quasi ni descansar. He fet una migdiada, perquè si no aguantava, perquè havia dormit 4 hores amb prou feines aquesta nit. I al matí m'he aixecat a les 8, com he dit. Vaig anar a dormir com quasi a les 4. M'he aixecat a les 8. He estat enfeinat fins a les 3 de la tarda. O sigui, des de les 10 a les 3 de la tarda enfeinat amb coses. Després he anat a casa, he dinat. I què he dinat? He dinat gazpacho i pollastre a l'as i uns canelons. O sigui, m'he fotut les botes. I després de dinar m'he anat a descansar una estona i m'he estat encantat, bueno, he estat... Bueno, de fet he seguit treballant, en certa manera, i he dormit una hora perquè, si no, no podia aguantar. I la meva intenció era fer programa a la tarda, però m'han començat a sortir cites, reunions, cites, trobades amb homes, de coses, coses que he quedat per Wallapop, ventes de Wallapop, bàsicament. Aleshores m'han espatllat la tarda, perquè una hora, una altra hora, i he tingut 4 cites aquesta tarda, cites Barcelona, sí, cites Wallapop, que estic coneixent a tota la població marroquí de Barcelona, perquè són els que em compren les coses. En fi, està bé, perquè també m'ajuda, em fa conèixer gent que a vegades tens prejudicis, a vegades pots tenir un cert prejudici per gent d'una ètnia o d'un poble o d'això, i la veritat que fins ara només m'he trobat bona gent. Els homes marroquins fins ara m'han sorprès per a bé, són
alguns fins i tot dic, hòstia, quin bon tio, no? M'ha semblat un tio molt... Dic, aquest m'ha caigut superbé. L'altre dia va venir un paio a comprar un telèfon de segona mà i a vegades quan fas el contacte, com que no parlen bé, escriuen fatal i a vegades les formes per internet no són gaire bones, com que no tenen una gran, com ho diria jo, que no són genis de la literatura i a més pot semblar una miqueta sec, penses, hòsties, quin quillaco em vindrà ara, no? Qui em vindrà un delinqüent comú i em fotrà una pallissa i em robarà. Però no, fins ara tothom que he trobat, de moment, gràcies a Déu, toquem fusta, han sigut gent molt agradable. No m'he trobat ningú estúpid o imbècil. A vegades sí que són imbècils durant el tracte, però no perquè siguin imbècils, sinó perquè el procés és imbècil. El procés de parlar, de quedar, les preguntes, el no sé què, tot això és imbècil. Però en persona, dius, són gent maca. I me'n recordo també un senyor indi, vaig quedar amb un senyor indi un dia venent una cosa d'aquestes de segona mà, un senyor indi que em va semblar una persona superagradable. Jo l'estava esperant davant del metro perquè l'home no sabia arribar fins on visc jo i vaig haver d'haver-me de desplaçar 5 carrers, que jo ja anava una mica malhumorat per haver-me d'haver de desplaçar 5 carrers, que dic jo, que vinguin aquí perquè jo no em vull moure, però bé. I fotia tal calor que li vaig dir a l'home, mira, entrem en aquest bar i prenem-nos un cafè. I bueno, va comprar un parell de mòbils de segona mà i li vaig em va explicar que eren per portar la seva família a la Índia. La Índia no, Pakistan, era de Pakistan. I que em va explicar que allà els mòbils, quan portes un mòbil d'aquest país, no sé què fan, que descobreixen que el mòbil és d'aquí, tenen algun detector o alguna cosa i els hi cobren un impost. Quan descobreixen que estan fent servir un mòbil de fora, no sé com ho fan, però ho detecten. I es veu que els hi claven un impost no sé per on els hi claven, però em va dir que toma, que passava això, que els hi fotien un impost que havien de pagar un dineral en el govern per portar els mòbils cap allà. Que al cap d'unes dues setmanes o tres va dir que durant unes setmanes funcionen normal, però després se'ls hi aplica aquesta mena d'impost. En fi, no ho sabia. I en canvi, avui un noi marroquí m'ha dit que també ha comprat un mòbil per portar a la família del Marroc i m'ha dit que en allà no tenen cap mena de problema, que en allà sí que els mòbils funcionen sense cap restricció ni impost extra. Però i així és més barat que comprar un d'allà? Suposo que sí, és més barat aquí comprar un de segona mà que comprar-lo en el seu país. En el seu país, per algun motiu, és més car, o bé els que estan allà no tenen diners per comprar-lo. Però clar, si tu ets el que té pasta d'aquí i vas a visitar-los, a lo millor sí que podries anar allà amb la pasta d'aquí i comprar un mòbil més barat un allà, que sigui bo. Però em sembla que no, que no... A lo millor no és tan fàcil trobar mòbils de bones marques a baix preu allà, tampoc, Vull dir, un iPhone val 1.000 euros aquí i 1.000 euros a la Xina i 1.000 euros al Marroc. No trobaràs els iPhones, almenys un iPhone nou, però fins i tot de segona mà. Em sembla que en països així amb dificultats, a vegades es revaloritzen més aquests. En lloc de valdre menys, un iPhone encara és més tresor en allà que aquí. Es converteix en una cosa, és un objecte molt, molt codiciat. Però bé, igual només estic parlant d'intuïció, per les coses que intueixo, per lo que veig, igual m'equivoco, jo que sé. Ai, Sofia Vergara. Avui també fa anys
En Joan Capri avui hagués fet 106 anys. Avui era l'aniversari del Joan Capri. Mira, doncs el cel sigui i tal. També avui fa anys l'actriu Jessica Simpson. Jessica Simpson, que també coneguda com Jessica Ann Simpson. Americana, 43 anys fa avui, la Jessica Simpson. Actriu molt simpàtica. Chiwetel Ejiofor també fa anys, diu en Bowman. Chiwetel Ejiofor, sí, ja l'he vist en Chiwetel, però com que tampoc està tan conegut, he dit, bueno, no sé si parlar d'en Chiwetel, però vinga, va, anem a parlar d'en Chiwetel. Chiwetel, us poso la imatge aquí d'en Chiwetel. No sabeu qui és en Chiwetel? Hombre, en Chiwetel Ejiofor, per favor, com podeu no saber qui és aquest home? Ui, espera't, que m'he equivocat. Chiwetel Ejiofor, Chiwetel. Un momentet, Chiwetel. Ara et poso, tranquil. Aquí està, en Chiwetel, és conegut, la cara sí que us sonarà. Doncs és de pares nigerians, però va néixer a Londres. Va començar a aparèixer en obres de teatre amb 13 anys. I va aconseguir una beca per estudiar a l'Acadèmia de Música i Art Dramàtic. Vaja, és tot un cabaretero. Va debutar amb la pel·lícula l'any 97, Amistat, de Steven Spielberg. I molt bé, molt bé. Està triomfant a la vida. Anem a veure la seva filmografia, exactament. Què ha fet, exactament. La primera pel·li que va fer, el 97, és Amistat. Una de les poques pel·lis de Spielberg que no he vist encara. Em falta veure Amistat i Lincoln. Jo diria que ja està. Amistat i Lincoln són les dues que em falten de Spielberg. Lincoln vaig començar i vaig quedar sobadíssim. No sé si és que la pel·lícula era molt densa o què passa, però sí que era una mica densa, Rodríguez, del docu Sixto Rodríguez. Amistat no l'he vista, no l'he vista encara. La vull veure. Què té a veure el Sixto Rodríguez? Aquest home surt a la pel·li del Sixto Rodríguez? En Chiwetel? Quin paper fa? Però no era un documental? En Chiwetel surt allà? En Bowman sempre em desconcerta. Bé, ha fet pel·lícules com Negocios Ocultos, Testigo Ocular... Ah, no, que és l'aniversari. Vale. És l'aniversari de Sixto Rodríguez. Vale, aquest home. Aquest documental de Searching for Sugarman em toca el cor, em toca molt el cor. Quan el veig, us ho juro que les llàgrimes afloreixen en els meus ulls. I l'he vist un parell de vegades i les dues vegades he acabat regalimant tristor, perquè no sé, és una reflexió molt interessant sobre la vida, com una persona, és que és increïble aquella pel·lícula, aquell cas, és una cosa increïble, com un tio va treure un disco, dos discos en el seu moment. Va intentar-ho, va tenir una producció boníssima, va fer molt bones cançons, però no va tenir sort. No? Als Estats Units, el disc es va quedar perdut. La pel·lícula que dic és Searching for Sugarman, buscant l'home de sucre. Searching for Sugarman. És un documental, pel·lícula, que va guanyar l'Oscar en el seu dia. I és això, un músic als Estats Units... va treure un que es deia Rodríguez, el tio, Rodríguez, va treure dos discos, que a més molt ben produïts, amb un tipus de música tipus folk-pop, una mena de Bob Dylan, com amb un rotllo Bob Dylan, un rotllo, no sé, sí, un cantautor rotllo Bob Dylan, molt, molt inspirat potser per aquest tipus de cantautors protesta o cantautors amb missatge, cantautors amb lletres que parlaven de la gent del carrer, per dir-ho així, amb missatge. I res, doncs dos discos i res, sense pena ni glòria, i l'home doncs va decidir, va fer la seva vida, va treballar de... Em sembla que treballava... Rodríguez, es diu el cantant real. Es va dedicar a la construcció, a manobra, a fer de manobra tota la vida, vaja, fins que un dia... amb 70, 60 anys o així llargs o alguna cosa així, és que no sé ben bé com explicar-ho,
Mentre aquest senyor fa la seva vida, va treure dos discos, no va tenir sort, mala sort, abandona la música i es dedica, pues, a fer de manobra. I tota la vida fent feines d'aquest tipus, de manetes, no sé, de manetes, de manobra, no sé ben bé exactament què feia, però em sembla que era de manobra o alguna similar, o de lampista, no sé què feia, però alguna cosa d'aquest estil. Mentrestant, a Sud-àfrica, sense ell saber-ho, des de l'època de començar-se a acabar l'apartheid, un disco d'ell havia arribat allà, a alguna botiga per allà, i algú va fer còpies d'aquell disco. Aquell disco es va estendre per Sud-àfrica, aquella còpia d'aquell disco es va estendre... Bueno, la pirateria a vegades té les seves coses bones, eh? I una és aquesta. Pues aquella còpia pirata del disco va córrer per tot Sud-àfrica i però la gent volia tenir el disc original. Una productora va agafar i va intentar aconseguir els drets d'aquesta música, però ningú sabia com contactar, no havia internet, no hi havia manera, no hi havia una direcció, no havia, és a dir, en el disc no hi havia manera de contactar amb la discogràfica. En fi, total, que al final van aconseguir contactar amb no se sap qui i van fer una edició dels dos discos que va ser una borrada d'èxit a Sud-àfrica, número 1, bueno, es va convertir en un mite i la gent allà pensaven que aquest cantant era, pues, un ídol a nivell mundial, que estaven convençuts de que era un ídol a tot el món, però no, només era un ídol a Sud-àfrica, però un ídol a un nivell espectacular. I un dia, pues, li truquen els de la discogràfica de Sud-àfrica perquè li volen pagar els royalties, que és una milionada, que ha guanyat una milionada i sense ell saber-ho, saps? Però de fet en allà es pensaven que havia mort ell. La gent a Sud-àfrica creien que ell havia mort, hi havia una llegenda de que havia mort, de que s'havia mort en l'escenari o de que havia mort de drogues o que... Hi havia tota mena d'invents amb la seva mort. Total, que com que els de la discogràfica també pensaven que havia mort, ningú es va molestar en buscar-lo. Tothom donava per fet que estava mort. Fins que un dia, no sé qui és, un periodista, em sembla, que surten els reportatges, molt divertit, és molt, molt emocionant, doncs descobreixen que el tio està viu, que era americà, que vivia a tal puesto, per no sé què és, per alguna cosa que diuen al disco, per alguna cosa que diuen en una de les cançons, diuen, doncs si aquesta cançó diu això, fa referència a aquest carrer, o parla d'aquesta fàbrica, o no sé què, això pot ser en aquests puestos, van anar reduint, rotllo Sherlock Holmes, investigant on podria ser, fent com una quadratura de tancant més o menys com fan amb els assassins de descobrir a quines zones podria ser possible que visqués, i al final van encertar i van trobar el puesto on s'havia publicat el disco, van trobar l'editor del disco i bueno, és super emocionant, és un documental, no és gens avorrit, és super trepidant i molt, molt emocionant, molt emocionant. Està por ahí en alguna plataforma, em sembla. Deixa'm mirar si està alguna plataforma. Doncs pues total, tot el moment en què li fan saber que el tio és un ídol i, bueno, se'n va cap a Sud-àfrica i tot això, fa concerts, en fi, l'hòstia, és l'hòstia el documental. Searching és trepidant, és un documental trepidant. Com un true crime, però en lloc d'un crim és una cosa bona, saps? Però té aquest mateix esperit d'aquest true crime. Mira, doncs ho teniu a molts llocs. A Filmin, a Movistar Plus, a una cosa que es diu Movie i a Rakuten. A Filmin, amb la subscripció bàsica, es pot veure. A més, el disco d'aquest tio és boníssim. La música, els dos discos que va treure són molt bons, tots dos. Bones, Edus. Mira, aquí està, Searching for Sugarman a Filmin i a Movie també. Ai, L'Amor Imaginari té Filmin, molt bé. Sí, molt bo, el vaig comprar per regalar, diuen Bowman. Mira quants anys fa. Quants anys fa ell o quants anys fa la pel·lícula? La pel·lícula és de l'any... no ho sé. Ja fa uns anys, també, 10 anys o així pot fer.
Ho posa a dalt, del 2011. Vale, vale, perdó, perdó. 2012, diu aquí. Doncs sí, han passat 11 anys ja d'aquesta pel·li. Però, en fi, estàvem parlant de la carrera d'aquest home, d'en Chiwetel. Continuem amb en Chiwetel. En Chiwetel ha fet pel·lis com Testigo Virtual, Love Actually... Ai, ara me'n recordo, ell surt a Love Actually. Aquest és... Ell és el... Ell és el nòvio o el que es casarà amb la noia que va el tio de Walking Dead a intentar-li prendre, que és el millor amic, és el tio de Walking Dead, i està enamorat de la nòvia, que és la Keira Knightley, i l'amic fastigós, perquè és un amic de merda, va allà a intentar-li prendre amb els cartellets d'aquells que li fotria tragar. Jo t'ho juro que aquell tros, aquell, li farien passar els cartells. Em fot una ràbia, el tio, és que fa una ràbia. Vull dir, tio, vés-te'n a caçar zombis, vés-te'n a caçar zombis, deixa en pau a la noia. El Norman Reedus o el protagonista? No, el tio dels cartells, el tio dels cartells, que se'ls empassi. O sigui, això no és un amic, això és un desgraciat. Què pretenia? Què pretenia? En fi, autènticament lamentable. Continuem. Tierra de Sangre. Melinda i Melinda també surt. Ah, molt bé, aquesta és una d'en Woody Allen. Ella me odia. Serenity. Serenity és la pel·lícula de ciència-ficció de naus espacials d'en Joss Whedon. Pobre nano, calla. Com que calli? Com que calli? Això no és un amic? Us sembla que un amic... Us agradaria que un amic vostre us fes això? Que intenti aixecar-vos la xicota quan esteu mirant la tele? Perquè el tio estava mirant la tele, a sobre. En fi... Pisando Fuerte, Cuatro Hermanos, Tsunami, El Día Después, Plan Oculto, Hijos de los Hombres, aquesta és molt bona, Hijos de los Hombres, bona peli. Després, Talk to Me, American Gangster, Cinturón Rojo, Endgame, 2012, ai, 2012, Endgame, quina és, la dels superhéroes o què? Ah, surten aquestes pel·lis de superherois, ell. Quin paper fa? Tabo Mbeki. Farà un paper a la pel·li de... Tabo Mbeki? No és un polític surafricà, Tabo Mbeki? Que raro. Bueno, és igual, deixem-ho estar. En fi, que surt a moltes pel·lícules aquest bon home. 12 anys d'esclavitud. Ah, d'això em sonava tant també, no? Pot ser que sortís allà. I també surt a la pel·lícula Mart, The Martian. I també surt a pel·lícules com en fi, fa de dolent el Rei Lleó, fa la veu de Scar a la versió aquesta realista que van fer fa poc, que és bastant horrible. Surt a la pel·lícula Malèfica. També surt a la pel·lícula del Doctor Strange en el multivers de la bogeria. És un mag, no? És un mag d'aquests. Rival, crec, de l'Strange. Ella va allà a pressionar, ara no me'n recordo. És ella que fa que li digui tot això? Bueno, Chiwetel, ja està. I sortirà a Venom 3. Hòstia, Venom 3. Venom 3 és una saga que... Venom és una saga que... Va de mal en pitjor, una mica, eh? Però, en fi, Venom de moment té èxit, no? Venom, totes les pel·lis que estrenen tenen èxit. Bueno, el protagonista li posa carisma. Merdom 3. No són tan dolentes, són entretingudes. Són entretingudes. No es poden... No, jo no la suspenc. Són entretingudes. Un 5. Un 5 o un 6... entretingudilles. I la Jessica Simpson, aquesta actriu que té una cançó que li dedica en plan hate al famós cantant aquell, com es diu, Andrew no sé quants, o no sé com es diu aquell cantant que canta Jessica Simpsons, Andrew, a veure com es diu el tio de Jessica, Jessica Simpson, igual no és Andrew. Jessica Simpson... No, no és Andrew, és un altre nom. La cançó fa... Jessica Simpson...
You got it all wrong. Com es diu aquest tio? Song. Cançó de Jessica Simpsons. Ara no la trobo. No la trobo, la cançó d'aquest tio. Merda, és que no me'n recordo, però sí, la tinc en el... Sempre la tinc a la llista de les cançons més escoltades. Jessica Simpson, és molt bona. Passa que té una mica de mala hòstia, però és molt bona. Diu en Tita Freda que li ha creat hype Napoleó. Ah, ja he vist el tràiler en el mòbil, potser el podem mirar un altre cop en pantalla gran, però no serà ara, serà en el programa que farem a continuació, el del cinema, que el farem després quan acabi aquest. Bé, d'acord? Recordeu-m'ho. I la Jessica Simpsons, què podem dir d'ella? Pues que va començar com a, em sembla que va començar com a actriu infantil. D'aquestes que acaben descarrilant-se una mica. I aquí tenim una imatge, però no es veu gaire bé. Ha fet pel·lícules com El gurú del buen rollo, que va ser un fracàs, Una estrella en el ejército, Rubia y explosiva, El séquito i altres. Grans meravelles del cinema. Però tampoc ha fet tantes pel·lícules, la veritat. Ha fet 7 pel·lícules. En fi... Pobre Jessica Simpson. També canta, és cantant. Crec que és més cantant que actriu. Per això no hi ha gaires pel·lícules. Sí, és més cantant que actriu. Què més? Deixem ja els famosos. Encara hi ha més, però ens passarem el dia aquí. Qui dèieu que feia anys? En Rodríguez? Ara no sé quants anys feia. Rodríguez... No el trobo ara. No el trobo, amics. No el trobo, Bowman. Si tu saps quants anys fa... Rodríguez. Famosos. Michel Rodríguez. Em surten tots els Rodríguez menys el Rodríguez. En Rodríguez es diu Rodríguez i prou. Rodríguez. Rodríguez. No es diu res més que Rodríguez. Pues hi ha 3.000 milions de Rodríguez, així que no la trobo. En Bowman s'ha anat a dormir? Pues res. No. M'he mutejat? No. Crec que no, oi? Que no? Em sentiu, oi? Verges, amics... Ai, vull dir... Amics... Per què dic verges? Amics... amics... Verge santa, volia dir, però m'ha sortit verges. Verges. Em sentiu verges? Se sent bé, diu la món imaginari. Va, doncs, següent secció. Les notícies. Va, anem a mirar què ha passat avui. Les aliances de Sánchez i Feijó protagonitzen un cara a cara com no gaire bo. Parlant no s'entén la gent, diuen en Sergi Pàmies. Feijó signa en directe un document perquè PP i PSOE es comprometin a investir el més votat. PP i PSOE es comprometin a investir el més votat. Qui creus que ha guanyat el cara a cara, Sánchez o Feijó? Ah, hi ha hagut un cara a cara d'entre aquests dos bufalloques. I algú sap alguna cosa de si algú li interessa? O algú li sembla que voleu comentar aquest tema? O us la sua? O com anem del tema? Vaig obrir una mica la finestra perquè em sembla que un dels problemes és que tinc la finestra massa baixada. És igual, tu. Un dia em va entrar un ratpenat, no en aquesta casa. Jo estava convidat a casa d'un amic
i dormint al sofà mentre ell dormia al seu lloc, no? seu quarto, no? I va entrar un ratpenat, rotllo Batman, com el còmic de Batman, que entra un ratpenat per la finestra. L'únic que no va haver de trencar la finestra perquè estava oberta. Es va colar dintre, va fer voltes per la casa. Va fer unes voltes per la casa i va marxar. En el món imaginari no ha vist el debat, però ha llegit que ha fet molt de riure. Molt de riure, en quines coses. El Twitter ara ho veurem. Entrevista de Yolanda Díaz. Em comprometo a que Catalunya voti un nou acord polític el 2024. Puigdemont no assisteix al ple del Parlament Europeu després de perdre la immunitat. Vaja, home. Erdogan promet donar llum verda a l'ingrés de Suècia a la OTAN en breu. Però qui vol entrar a la OTAN? Per què vol entrar algú a la OTAN? És que no ho entenc. En fi, és igual. Jo no entenc res. Va, següent tema. No sé què passa aquí, que... Ah, vale, que jo tinc... No tinc accés als articles aquests, deixeu-me mirar com ho puc fer. Momentic, amics. Que no me'n recordo de la contrasenya. La veritat que no me'n recordo quina contrasenya tinc aquí. Anem a intentar-ho. Diu que no és correcte. Molt bé. Ah, mira, l'he encertada. Pim-pam, que fàcil. Doncs... bueno, fàcil si saps quina contrasenya poso, clar. A veure... això ja està. Continuem. Ja podem mirar l'article. Diu... La calor va provocar més de 11.000 morts a Espanya i 61.000 a Europa el passat estiu. Com evitar un cop de calor? Si l'exterior està a 38 i nosaltres a 37, el cos intenta vasodilatar i tira del sistema nerviós central, és a dir, el cervell. Es produeix confusió, caigudes, temblors, dolor de cap, mal de cap, perdó, irritabilitat, convulsions, a vegades, a nivell respiratori, sensació de falta d'aire, hipertensió, taquicàrdia, lipotímies, joder, a nivell digestiu, mal d'estómac, nàusees, vòmits, diarrea i tremolors. Collons. Cal beure molta aigua, crear corrents d'aire mitjançant aire condicionat o ventiladors, cobrir el cos amb tovalloles mullades. Si no teniu aquesta edat, si no sou persones grans, també eviteu les hores de màxima exposició solar, de 12 a 4 de la tarda. Feu exercici a l'aire lliure només a primera hora del dia o a última hora de la tarda, amb hidratació regular. La natació en el mar o la piscina a qualsevol hora no està contraindicada. Les persones que treballen al carrer han d'evitar exposicions llargues. Molta prudència perquè qualsevol mareig, nàusea o vòmit o diarrea o mal de cap pot ser indicador de que estàs patint un cop de calor. Collons. Sí que estem fotuts, tu. Cobriu-vos el cap amb un barret. Utilitzeu ulleres de sol amb protecció de rajos UVA i UVA. Porteu roba ampla lleugera de colors clars. Collons. Quines coses, no? Un estudi mostra l'impacte dels banys de bosc en el benestar emocional. Vol dir, banys de bosc deu voler dir anar-se'n al bosc a passejar. Banys de bosc, li diuen. Diu que treu la depressió, anar-se'n al bosc a passejar.
És com una meditació en el bosc, és com una meditació en el camp, que dona tranquil·litat i serenitat. Vox s'abandera de la cultura i promet alliberar-la de l'actual segrestament ideològic. Quin fàstic de penya, de veritat. Els segrestaran de la ideologia dels altres per ficar la seva, que és encara bastant més fastigosa. Que la del PSOE és millorable, però la d'ells ja sabem com és, no? Madonna, després d'haver estat hospitalitzada, diu: gràcies per la vostra energia positiva. O sigui, dels bons, perquè després hi ha una sèrie de gent que també s'ha cagat en tot. O sigui que... La desaparició d'un nen de 2 anys i mig als Alps té en vil a França. Ai, pobre nen. Espanya té assalariats cada vegada més grans per la caiguda de la natalitat i la longevitat. Cada vegada la gent curra, cada vegada som més vells els que treballem, vaja. No sé què més dir-vos, fills meus. Mira, Larry Nassar, condemnat per abusos a gimnastes, apunyalat a la presó. S'ha mort? Aquest no és el de la pel·lícula aquella que van fer? Doncs pues no s'ha mort el tio. Mala herba no es mora mai. En fi. Agressió sexual, o denuncien una agressió sexual en un correfoc a Sitges. Collons, tu. També 11 detinguts i 15 denúncies per agressions sexuals a Sant Fermín. Es veu que és part de la tradició de, a part de matar toros, també és tradició les agressions sexuals anuals allà. Llogar un pis a Girona costa de mitja 762 euros, 100 més que fa un any. Mira, comparat amb els preus de Barcelona és un xollo. Però, en fi, entenc que es queixin, si ha pujat. I què més dir-vos? Ai. Molt avorrit les notícies. Anem a mirar les tendències del Twitter i liquidem aquest programa ja. Twitter. Quanta estona portem avui de programa? A veure, exclamació, uptime. 1 hora i 36 minuts. Ja és molt llarg, ja és molt llarg. Anem tancant. Bé, la tendència a Twitter diu: guanya Pedro, Almodóvar, potser? No, Pedro... Qui és Pedro? Pedro què? Pedro Sánchez, és veritat que es diu Pedro en Pedro Sánchez, clar. Pedro Sánchez, guanya Pedro. Tendència amb cara a cara a 3Media. Tendència, Jordi Pujol, que s'ha mort. Nervioso, també és tendència. Arctic Monkeys i Albert Rivera. I què més? Vergonzoso, també, la paraula vergonzoso. La Juliana, encara és tendència. I Juliana Canet, és tendència tot el puto dia, des de fa 2 dies, la tia. En fi, Sílvia Urinols, també és tendència. Spain is a fascist state, gran tendència també. Vergonzoso, no sé per què. Anem a veure per què vergonzoso... Bueno, un momentet, no punxo perquè a vegades surten coses molt porno en el Twitter, així que no punxo. Posarem primer, per què és tendència cara a cara a 3Media? Ara, si no tens Twitter, no pots entrar-hi. Com? Què? No t'entenc. Per què? Què vol dir que... Ah, que no pots entrar. Si no tens Twitter, no pots llegir-lo. Si no tens compte.
Abans podies llegir el Twitter sense tenir Twitter. Ja, bueno, no costa res fer-se un compte que no utilitzis, que només utilitzis per llegir-lo, no? Igual que totes les xarxes socials. Canvia twitter.com per niter.com i podràs llegir el mateix. Ah, mira, no ho sabia aquest truc. Aquí un usuari ens posa un resum, en Guillem Estadella, ens posa un resum del cara a cara de Pedro Sánchez i l'altre. Espera, li trec la veu. El resum és aquest. S'han ensenyat el dit un a l'altre. Un a l'altre, pim-pam, s'han ensenyat el dit. Així. Que idiotes, Déu meu. Bueno, ja està. Tremendo dato. Diu en Feijó que hi ha 49.000 autònoms menys des de que governa Pedro Sánchez. Diu aquest. És mentida. Des de que governa el PSOE hi ha 77.800 autònoms més a Espanya. Una mentida més del líder del Partit Popular que viu de les mentides. O sigui, aquest tio s'ha inventat aquesta dada. És veritat, ho ha comprovat l'altre. No, bueno. Després diu, jo puc explicar tots els meus viatges per terra, aire i mar, diu Sánchez. I aquest altre, aquí, en Feijó, amb un famós, per lo que diuen, un famós narcotraficant. Tothom sap que aquest home es veu que és un narcotraficant de l'hòstia. I si de veritat és un narcotraficant, per què no està a la presó? No. Està a la presó? O com a mínim l'han detingut? És un narcotraficant castigat? O és un narcotraficant que tothom ho sap i ningú fa res? O no poden fer res? Què és, el padrino? A veure, anem a mirar un moment del debat. A veure, moment del debat... que un senyor diu, el seu cabreig en aquest moment m'ha representat moltíssim. A veure, aquest suposo que és a favor d'en Sánchez. Anem a veure què diu. Un error jurídico se corrige. No, eso no es un error. Déjeme terminar, señor Feijóo. Eso es una infamia. Yo le he escuchado a este. Un error jurídico se corrige. Eso porque es una error. No es un error. Pero un machismo, una declaración machista u homófoba a sabiendas, eso no es un error. Eso es otra cosa. Porque en este país se asesinan los machistas a mujeres. Y ustedes están pactando con un partido machista que no condena la violencia machista. Y eso tiene consecuencias, señor Feijóo. Tiene la consecuencia de escucharle a usted decir que existe la violencia intrafamiliar. El mismo lenguaje que el partido de Abascal. Tiene la consecuencia de escucharle a usted, bueno, pues, contemporizar y decir que eso fue un divorcio duro. Es una claudicación ante el machismo. Y es lo que usted está haciendo. Y su partido. Con estos vergonzosos acuerdos de gobierno que está firmando con el partido de Abascal. Bueno, está bé, está bé. No ha dit pas cap mentida. Bona nit, Tortilla. Després de menjar el japonès. Mira, ha menjat el wok, com aquells. Ai, Déu meu. Vinga, va, què més? Acords que, si pogués, faria ell. Tu creus que ell faria acords amb Vox? Ho dubto. Jo, a veure, no crec... A veure, no pot fer-ho. No... Bueno, primera perquè Vox no voldria, no? Però en determinades circumstàncies s'han unit per fer manifestacions junts. PSOE, Vox i PP, no? Els hem vist a Barcelona units. Tot és possible, diu el Tortilla. Sí. Ja els hem vist units en una mateixa mani. Contra l'independentisme o què era? Contra què? Que era... Sí, era contra l'independentisme. Aquí Liuforn ens fa... Liuforn, periodista de... Ara no sé en quin diari està. Abans treballava al Punt i venia a comprar-me el diari quan jo era quiosquero.
Li guardàvem el diari cada matí. Estava subscrit, o tenia una subscripció que suposo que la tenia del propi diari i li regalava. Diu, vostè no em deixa parlar. Deixi'm parlar, si us plau. És que no em deixa parlar. No m'interrompi. Té un gran sentit de l'humor. Li ofereixo un pacte amb el signe. M'ha interromput. Per què no em deixa parlar? Aquest és el resum, i diu un altre. I així, dues hores. Em sagnen els ulls. I ell diu, vol deixar-me parlar? I han passat el rato així de, puc intervenir? Vol deixar d'interrompre'm amb el seu sentit de l'humor, de signar el pacte? Un diàleg de sords, ha sigut un diàleg de sords. Un diàleg de com es diuen, de merlusos? Un diàleg de, com es diu, besugo en català? Oye, Siri, ¿cómo se dice besugo en catalán? Bip, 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 bip. Perdó, que he desconnectat el micro. Ja està. Dic que vaja inútils els d'Apple, els d'Amazon poden fer que Alexa no parla català. Però si tu li demanes com es diu tal cosa en català, Alexa t'ho diu. La Siri no t'ho diu. O sigui, quina és millor? Si, Alexa 1, Siri 0. ¿Cómo se dice besugo en catalán? Besugo. En catalanes. Urada. Urada, segons ella. Besuc, dius tu, però ella diu urada. ¿Puedes repetir? Lo siento, no hay nada que repetir. ¿Cómo que no hay nada que repetir? ¿Cómo se dice en catalán besugo? Besugo, en catalanes. Urada. Urada. ¿Urada és el mateix peix? ¿O s'equivoca la Alexa? Urada, peix. Encetem debat. Una urada en castellà és durada. Ah, en sèrio? L'urada, l'aurada, la daurada, la duradeta o la moixarra. És el mateix peix. Doncs el besuc és besuc. És besuquero. Aquí està, pagellos a carne. És un peix teleosti de la família dels espàrids i de l'ordre dels perciformes. La seva carn és molt apreciada i consumida fresca. Pobre bèstia. Pot arribar a 36 centímetres. Per mi és peix, diu el Tortilla. Peix és peix. Un debat que no debat res. Moderadors que no moderen, diuen la gent a Twitter. Previsible, avorrit. Previsible, avorrit, no. Lo següent. Etcètera, etcètera, etcètera. La Juliana Canet encara segueix sent tendència. A veure-la. Atenció a alguns dels repassos que se li estan fent a la Juliana. Insinuar que les persones grasses han de ser bones en el sexe perquè no tenen gaire ocasions de practicar-ne, que és el que fa Juliana Canet en aquest vídeo, és molt lamentable. Sorprendrà saber que no només follen els tios de 1,90 m i portada del Men's Health. S'assembla a Macaulay Culkin en perruca, la Juliana, eh? Una miqueta Macaulay Culkin en perruca, eh? Solo en casa. Juliana en casa. Bojos i mengen molt de cony. Cada mitja hora, mira'm. Parla molt dels conys. Li agrada parlar de conys i polles i tal, per quedar guai. I l'altre, doncs, li segueix el rotllo. Té els ulls macos, però és una miqueta Macaulay Culkin. Què ha dit? En sèrio, no t'has enterat? Ja fa dies que va fer aquest vídeo, però ara, de cop i volta, l'Ibai s'ha donat compte de que parlaven d'ell i ho ha retuitejat. Y la gente, sus seguidores, han dicho, ¿qué dice? ¿Qué dice? No entiendo nada. ¿Qué está diciendo? ¿Qué idioma habla esta? Y ella dice que como coños. Y aquí ha sido
Bueno, la cosa és que això ja fa dies que ho va fer, però ha fet un TikTok amb el trosset aquest. Va, vinga, anem a posar-ho. Gent que té energia de menjar cony. Aïllanos. De dos en dos. Li encanten. Li encanten els conys. Jo crec que hi ha un tipus de tio que li veies una mica aquest perfil, com que la vida no l'ha tractat especialment bé fins a un punt de la aquí seva està, vida, no? Ara segurament està deixant de menjar tant cony. Però és un tipus de noi que ja se'l veu, que és com un friqui, com una mica un nen rata, no tal, no sé què, llavors... Un nen rata. Que la vida no l'ha tractat bé, que és un nen rata. A veure, això de... són conclusions que treu ella. Que la vida... L'Ibai la vida l'ha tractat bastant bé, jo diria, eh? Perquè... Sí que està gros, ell, està gros, però què? No sembla que l'hagi afectat a l'hora de tenir èxit en lo seu, o de dedicar-se a lo que li agradava, o de tenir èxit amb això com a comentarista d'aquests jocs que ell comenta, no? I ara de futbol i tota aquesta merda que fa. Però, no sé, realment, Ibai, no veig un exemple de friki comú, vaja. Econòmicament, no sabem la seva vida personal. Com que econòmicament? Econòmicament sabem que està forradíssim. Podem saber més o menys el que guanya. Es pot saber el que guanya Twitch i és molts diners? Vinga, va. Ah, vale. Que hi ha una coma. No sabem la seva vida personal com és. Bueno, sigui com sigui, si tot i tenir una vida personal xunga, si és suposadament que la tingui, ha aconseguit fer tot això, vull dir, no serà tan xunga la vida personal, perquè quan un té una vida personal realment xunga, ja no s'aixeca, no s'aixeca, normalment no t'aixeques, no aconsegueixes fer... No ho sé, hi ha excepcions, hi ha casos de tot, evidentment. Hi haurà gent que ha patit moltíssim i tot i així s'aixeca i triomfa. Pot ser, no sé si és el cas de l'Ibai. Jo què sé, mira, jo em callo. Anem a veure la Juliana com segueix. Com que saben que ho tenen tot a perdre, s'entreguen molt a totes les facetes de la vida on senten que poden tenir alguna cosa. Com que saben que ho tenen tot a perdre. Té tot a perdre, per si no llepa bé el cony, la perdrà a la noia. No, mira aquest, la cara que fa d'en plan... Se suposa que això té que tenir gràcia, saps? Saps? Llavors, si tenen una noia, es tornen bojos i mengen molt de cony. Cada mitja hora, li demanen cada mitja hora, fins sí. Que ella diu, escolta'm, prou, no funciona així. M'estàs fent... No, estan els dos intentant ser graciosos. No són graciosos, són pijos. Són pijos. Intentant fer gràcia, però no fan gràcia. Però jo crec que aquí l'únic que es pot tenir en cara contra la Juliana és que no té gràcia. Mal. Clar, par. Gent que té energia de... Ja està, això és el vídeo, només 38 segons. Però el vídeo durava un mes i parlava d'altres persones que si llepaven conys o si no llepaven, saps? En fi, i hi havia comentaris de gent dient que si ho haguessin fet amb noies la que li hagués caigut, que si hagués fet un vídeo de noies que si menja polla o no hagués sigut la, bueno, l'apocalipsis, etcètera, etcètera. Ei, Pelacanyes, pijos magníficos, que diria el gran César. Sí, sí, pijos magníficos. Aquí l'Elisenda Pineda comenta... L'Elisenda Pineda és una noia que li tinc carinyo perquè la conec en persona, la vaig conèixer breument, i per dues coses. Perquè quan ella treballava al matí... Espera, va ser al matí la mare que el va parir? Em sembla que sí. Al matí la mare que el va parir o el fricandó matiner? Va ser el fricandó matiner, em sembla. Badó Lladó era el fricandó matiner o al matí i la mare que el va parir? Badó Lladó... Badó Lladó al matí i la mare que el va parir, o fricandó matiné, un momentet, i que ara no ho sé, em confonc sempre aquests dos. Fricandó matiné, sí, Badó Lladó. Badó Lladó és fricandó matiné, sí, aquí està en Badó Lladó. Doncs hi havia una època que aquest noi feia el fricandó matiné amb Badó Lladó i l'Elisenda Pineda era col·laboradora d'ell, aquesta noia molt simpàtica. Aquí només se li veu un tros de cap. Aleshores, ella li va agradar un vídeo meu dels Xuscos, del meu duet musical amb el meu germà, i un vídeo on ensenyàvem a fer poesia en català o alguna cosa així, i ho van passar per al programa del Fricandó matiner. I no només això, sinó que em van trucar, em van fer una entrevista a mi i al meu germà. I va ser molt graciós. Aleshores, sempre li estic agraït per això, perquè és una persona que m'ha fet cas, una mica de cas. I també li estic agraït perquè un dia em va trucar per participar en un concurs de ràdio
que era presencial. I aquest concurs presencial guanyaves un mòbil, un smartphone de l'època, de fa 15 anys, que no era un iPhone, era un Nokia no sé què. Un Nokia d'aquests, no sé si era un Nokia, no era un Nokia, era un... no me recordo la marca, és igual, però tenia internet i tenia... ja començava a tenir internet, era una mica... algun videojoc, era xulo. I el concurs era presencial, es jugava en el carrer, havies de fer una mena de gincana per tot el barri, i hi havia diferents proves i havies d'aconseguir les coses abans de... bueno, abans que l'altra parella... hi havia una parella o dos o tres concursants, no me'n recordo quants érem de concursants, no sé si... a mi em sona que érem quatre o entre quatre i dos, no me'n recordo ja. Però, en fi, la cosa era aquesta. I després hi havia una sèrie de preguntes finals i hi havia la Núria Feliu en persona allà, a la plaça, i bueno, sempre ho explico, això, que la Núria Feliu em va fer com una mica d'ajuda per encertar les preguntes. Em feia senyals que no hauria d'haver-ho fet, però em va ajudar una mica de trampa, vam fer, perquè em va fer senyals indicant-me la resposta d'alguna cosa. I al final vaig guanyar el mòbil gràcies a la Núria Feliu. En fi. Pues res, a més va ser molt maco, la Núria Feliu super super simpàtica, era super simpàtica, encantadora, només tinc bones paraules. Llàstima que no em vaig fer cap foto, de veritat, seria molt maco tenir aquella foto. Per què? Perquè era una època en què els mòbils amb prou feina es feien fotos encara. Aquest mòbil tenia una càmera, però era una càmera de regolín, saps? I és veritat, no és com ara, que sempre tens el mòbil per fer la foto, sempre tens la càmera de bona qualitat per fer una foto. Hi havia una època de les nostres vides on que no era normal portar la càmera a sobre sempre i poder fer una foto en els moments que ens passaven coses emocionants, com quan vaig conèixer l'Stan Lee o quan vaig conèixer el Neil Gaiman, que em va signar un llibre, vaja, o quan vaig conèixer el Jodorowsky. Ah, en Jodorowsky sí que hi havia un vídeo que se'n veia com em firmava, i va ser horrible, perquè, bueno, més val no recordar-ho. En fi. Total, que la Juliana, l'Elisenda diu, de tot el tema de la Juliana, em quedo amb el bo d'en Bertín. 9 sobre 10 en linxament gratuït i documentació justíssima. És el que esperem de Twitter, ni més ni menys. Veus? Amb això té raó. A veure què ha dit aquest Bertí. Bertí Pont. Aquesta rossa, en Bertí Pont, en resposta a Ibai Llanos i Juliana Canet. Aquesta rossa no és l'hiperventilada Juliana Canet, la que pretenia ser un exponent de la joventut catalana? Viu en una casa unifamiliar a Cardedeu, filla de la periodista de TV3, Imma Pedemonte, i diu coses tan boniques com aquestes. Ha posat, quin puto fàstic... ens posa un tuit de la Juliana, de no sé quan, que deia, quin puto fàstic aquests putos espanyols de merda. Perquè pel tema de fer fora Manel Vidal de Zona Franca, per un gag sobre el PSC. Després en Quim Rocallufa diu... deixi de dir bajanada, senyor, i canviïs els bolquers. En Quim Rocallufada. En Bertí Pont diu, li contesta després. Bajanades? Digui una sola cosa que sigui mentida del que he escrit. Quan s'acaben els arguments, aneu als insults o al menyspreu, o tots dos. Foteu pena. Juliana Canet és molt pitjor. Hi ha informació sobre ella que he decidit no posar, però que la deixa com el que és. Hòstia, tothom diu que té informació per enfonsar la Juliana. Tothom. No és el primer que llegeixo que diuen que tenen informació per enfonsar la Juliana Canet com els inferns de per vida, no? Perquè que es veu que és satanàs, aquesta dona. És diabòlica. Ja des de l'època de l'escola, per lo que diuen alguns, no? Que és satànica, aquesta nena. I un altre diu, no és la filla de qui vostè diu que és. I en Bertí Pont contesta, miri Wikipedia, Juliana Canet i Pedemonte. No entenc molt bé. I què, com acaba això? L'Elisenda em sembla que està contra el linxament gratuït de la Juliana. Sí, bàsicament no, estava criticant en el Bertí aquest que l'està atacant i pensa que el vídeo està tret de context, que sí, en part està tret de context perquè és un vídeo que pretenia ser divertit, humorístic, però la veritat que l'humor de la Juliana moltes vegades no em fa gràcia.
em quedo mirant-la, dic, no, és, no la bloquejaré, no la borraré, no la deixaré de seguir, però no m'acaba de fer gràcia, però me la miro, a vegades me la miro, però bueno, la veig com molt d'una altra generació, és molt, molt, em queda molt lluny, jo sóc un boomer al costat d'ella, i segurament si algun dia fos famós, jo, ella m'insultaria d'alguna manera gratuïta. O sigui que realment m'és una mica igual. I bueno, ja li està bé un rato de rebre una mica de dosi de realitat a la Juliana, però bueno, tampoc no crec que li passi res, no? No, no. Això s'oblidarà en què? Dos dies? Un dia? No passarà res. I ja està, i seguirem amb les nostres vides. Ai, hi ha una persona que diu, i a més, Juliana Canet és neta del dictador, Francisco Franco Pedemonte. No és veritat. I uns altres diuen, agafeu les antorxes. En fi, i mira, fins i tot ha aparegut el Manel aquest, el que van fotre fora del programa, i que la Juliana defensava, també ha aparegut defensant-la de refilón. Bueno, amics, Perro Sánchez, també és tendència. Així escrit així, eh? Perro Sánchez. Diu, más sabe perro por Sánchez que por perro. Más sabe perro Sánchez por perro que por Sánchez. Ah, val. És el refrany preferit. Molt avorrit tot el tema, oi? Ébole. Hòsties, l'ébole també és tendència. Quina mandra l'ébole, per favor. Feijó, el moderat, acaba de perdre una oportunitat única per condemnar l'eslògan que te vote Chapote. No era tan difícil. I què és Chapote? Ah, un terrorista. Sí, és veritat. Era com una afirmació lletja. Ara Pedro Sánchez està amb el programa de l'Évole, per això... En fi, per això està a tendència també l'Évole ara. En fi, no sé, amics meus, molt avorrit tot plegat. Anem a deixar aquí, tanquem aquí el programa, però no tanquem la missió, tanquem aquest programa concret de l'Home 10, i ara farem una petita pausa i repassem les pel·lícules estrenes de la setmana amb el programa Cinejau, i també mirarem el tràiler de Napoleón i tot això, però això serà en el següent programa, en el programa Cinejau d'aquesta setmana, que el faré ara, perquè el tinc pendent. De moment fico els crèdits, però no marxeu perquè començarà el següent programa. Els que esteu veient-ho des de YouTube, s'acaba aquí el programa, busqueu el vídeo de Cinejau més amunt d'aquest, després d'aquest, a dalt. Fins ara, amics.